Els nens i nenes de 5è us recitarem un poema de la Sònia Moll, que es diu La princesa cavaller. A partir d'aquest poema hem estat pensant: quin tipus de princeses us agraden a vosaltres? Hem fet dibuixos, escolteu atentament. Doncs no totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són roses, no és cert. Podríem dir que totes són boniques, però no com tot penses, no com ho has vist a les pel·lícules. Perquè suposo que és a les pel·lícules, oi que ho has vist? Que les princeses són roses i boniques i tenen el cabell molt llarg i sedós i duen vestits de gasa? Sí que és veritat que potser hauríem d'admetre que totes són boniques, però no així, saps? No com tot penses, no fràgils, etèries i volàtils. Algunes, saps, tenen una bellesa rara, inquietant, obscura, però això no podem deixar de mirar-les. I ens arrosseguen amb una força més obscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes princeses tenen una bellesa terrible que xucla l'ànima i la buida. Són boniques, d'acord, totes ho són. No totes són roses ni tenen el cabell llarg i no totes tenen príncep, saps? Per ser princesa no hi cal que hi hagi un príncep. Tampoc totes les princeses duen sabates de taló i es deixen fotografiar al cul. Tot el cul d'altres princeses que venen a visitar-les mentre pugen les escales d'un palau ben visible. Les princeses que no coneixes agafen l'espasa quan cal i van a cavall i viuen en palaus invisibles. Los reines que no son de cap rei pare, sinó d'elles, només d'elles, i si cal tallar caps i rebentar cuirasses. I no te les criguis quan et diuen que són fines i no poden dormir si hi ha un pèsol sota no sé quants matalassos, menteixen. També menteixen quan et diuen que les bruixes les envegen i per això les fan dormir durant 100 anys, fins que arriba un príncep que les salva amb un petó. T'asseguro que no necessita ningú que les vinga a salvar. I de petons, saps? Tenen per donar i vendre, i no en venen. En fan tort i dret, i molts cada dia, no un cada 100 anys. I per si no ho sabies, les bruixes i les fades s'estimen. Això no t'ho han explicat? No te'ls creguis quan et diguin que les princeses tenen els cabells llargs i rossos i la pell fina com pa d'àngel. Unes tenen el cabell curt i rabiosament negre i van en cavall o a bicicleta. I es fan crosses als genolls i s'empastifen les mans i els peus i neden despullades a l'aigua gelada del riu. I després s'eixuguen el sol com llencardaixos i fan molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc, amb els peus descalços i l'olor de la terra adherida per sempre a la pell, als cabells, al ventre. Tornem a casa amb ganes de lloba i mengem pa, olives i mel, i res ni ningú no els pren la vida.